Bona vesprada, són les 2 i molt poquet. I estem en Pau Francisco Torres. Pau, què tal? Hola, Javi, què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Ja estàs en el millor moment, no? O què? Sí, ja estem ja en la setmana definitiva de l'inici de la Lliga. Ja teníem tots ganes de que acabara la pretemporada i arribar a aquest moment. Teu creus que va començar la Lliga i que tens moltes possibilitats de començar jugant en l'equip del teu poble, en el que vas començar de xicotet? Bueno, costa creure-ho, jo treballo diàriament per a poder fer-ho i amb molta il·lusió de que arribi ja el moment. Creus que tens més responsabilitat que el resto? Al ser d'ací, hi ha molta gent que té molta il·lusió en que tu te vagi bé, en que competisques bé. És la mateixa gent que després, quan ho facis bé, serà qui dirà, ja ho dia jo, que el xiquet del poble i tal. Però ara mateix, no sé, ho palparàs, no? La gent te dirà, hòstia, Pau, estàs ahí, va a veure, o què? Bueno, sí, pareix que després d'un any fora pues, puga quedar-me a l'equip, pues ja és un pas i sé que la gent del meu entorn i de la ciutat té ganes de que algú del poble estigui ahí i tinga aquesta oportunitat de jugar i no res, afrontarem el moment de la millor manera possible. Pau Francisco Torres va ser el protagonista en esta edició esportiva que ara comença, una edició esportiva que està pendent del... Tu quan vas començar això? Benjamín, mini Benjamín? Mini Benjamín. Este dia ton pare crec que va ser, va pujar o algú de la teva família una foto tu de xicotet ahí calçant les botes. Sí. Mini Benjamín. Sí, encara anem Kelme, em pareix. Però tu al futbol vas anar perquè t'agradava, perquè te van dir apunta del futbol que van tots. M'ha agradat des de sempre i el meu germà estava jugant i jo vaig voler començar també amb els meus amics del col·legi. Això no va dir-te, tot el món diu que que ser futbolista hay que tener ambición, jo me desperté un dia i quise ser futbolista, no dormia, no comia. Tu eres d'esos ploms o no? O tu has anat fent la tua vida i t'ha anat bé, has anat jugant i ara te trobes això i vas a muerte? No, sempre m'ha agradat, sempre he vist molt de futbol, però sí que és veritat que de menut no penses tant en un futur, sí que penses en disfrutar. Es que deu de ser cansino, tío, de chiquitico. Yo quiero ser futbolista, joder. Claro, tú de menut te ho passes bé, que sí. Jo crec que al final la clau, no? Passa-te-ho bé i disfrutar. Sí, passa-te-ho bé, ja te dic, jugava al Villarreal però amb els companys de la classe i m'ho passava bé i disfrutava. Anem en Pau Torres, una pausa. Benvinguts tots i totes, com sempre, així, a Ràdio Villarreal. Anem a ello. Jo, no sé, a veure, en això del futbol ja, això lo que vos passa a vosaltres, aquestes ànsies que vos agarren, aquestes locures, se va Jaume Costa, si se va Jaume Costa, compro el carnet, quemo el carnet, li pegue foc a la falla. I això ho fe antes, ara ja te fan major i dius, bueno, pues bé, la vida t'ensenya que les coses van i venen, que tens que disfrutar-les quan les tens, que tens que valorar-les molt quan les tens, que és el que no fem, i sobretot tens que disfrutar de les coses que valguen la pena. Jo d'este any una cosa que me fa molta gràcia i és que Pau, que és un tipus al que conec des de molt xicutico perquè anava al col·le amb els meus fills, siga futbolista del Villarreal, la veritat. Me fa gràcia perquè crec que és una de les coses més difícils que hi ha. Una vegada vam parlar tu i jo, de tota la teva quinta, queda algun futbolista en tu? Quan vam començar, ningú. Del primer any ningú. O sea, tu vas començar en tots xiques de Villarreal? Sí, de Villarreal, la província. Vale. Sí. I no en queda cap. Algú juga a futbol professional? Futbol professional, no. Ningú. Juguen per tercera, preferent... Sí, preferent, la majoria. Són futbolistes. Però tu eres un privilegiat. Suposo que quan te veuen, joder, Pau, tío, ahí estàs. És que és molt difícil. Jo sempre dic que el Villarreal és com Harvard o Oxford. Ahí van de lo millor de lo millor. Claro, tu a Harvard van els que tenen millor nota. I a partir d'ahí, cada any, passa la guadanya. Va tallant caps. Anar passant cursos en el Villarreal, anar aprovant cursos en el Villarreal, és dificilíssim. Arribar al primer equip a jugar al futbol és dificilíssim. Quedar-se ja és la bomba. Tu estàs en aquest pas. O sea, és dels poquets, per què? Perquè així són 40-50.000 persones, de les quals potencialment al Villarreal poden jugar, que poden haver 2.000 xiquets que poden jugar de Villarreal al Villarreal. Claro, és molt difícil que un tio del lloc jugui al futbol. En el seu poble, claro. Sí, és molt difícil, tens que anar cremant moltes etapes al futbol base i com tu dius va arribant gent al principi de tota Espanya quan eres més menut i ja al futbol 11 pràcticament ve gent de tot el món. A més, m'agrada perquè és competitiu. Per què? Perquè tu cada any diries, hòstia, este any ha anat bé, ha jugat, i l'any següent arriba l'estiu i te porten un tio doble alt que tu, que ve del Tudelano, que juga en la selecció i que és el millor central de tota Espanya. Claro, tu dius, hòstia, este me furta el puesto, tio. I una altra vegada a patir, una altra vegada a competir, no? Sí, cada any saps que et portaran algú en la teva posició per a que isca el millor dels dos, que l'equip
tinga el major nivell i saps que tens que competir des del primer moment de la pretemporada contra pues, un xiquet, com tu dius, no? Que jugarà en un altre equip, que haurà anat a la selecció, però al final es busca la millora de l'equip i entenc que ho tenen que fer. Això te curtís o te matxaca? Tu has anat moltes vegades, te n'has anat a casa plorant un diumenge dient no torne, no jugaré mai més, me quedem a casa, jo que faig així? T'ha passat? No, per sort no m'ha passat, però sí que ho he viscut en companys, no? Sobretot pues, gent que no jugava i estava a la residència allunyat de la família i no jugaven el fin de setmana i pues, no entenien el que feien així, no? Que és el que pot pensar qualsevol xiquet de 14 anys. I pues, ho he viscut en els companys i no li ho desitjaria a ningú, però és el futbol i és la cantera. Quan has pensat tu de veritat que podies ser futbolista? Un dia t'alces del llit i dius, pues això va en sèrio, això una poqueta de sorteta encara puc arribar. Quin dia te dones compte? Perquè en juvenil encara no ho penses, no? O sí? No, jo crec que el pas més difícil és del divisió d'honor a segona B, diguem, perquè tens que cremar l'etapa del C en tercera, i crec que el pas a segon B és molt difícil, no?, d'una cantera. I crec que va ser ahir, quan vaig acabar l'etapa de juvenil, que amb Paco López vaig pujar a... Això no dir-te. Tu, el primer que li desternilles és Paco López. O sigui, Paco López arriba i te diu, tu vas a jugar, no? O confia en tu, o creu en tu des del primer moment. Vaig tindre sort i vaig fer una bona pretemporada aquest any en el B, i Paco López em va veure al nivell que ell necessitava i va confiar en mi des del primer moment per a donar-me una continuïtat al filial, sabent que jo acabava d'eixir del juvenil, del divisió d'honor. La vida és cíclica, perquè jo te veig a tu i veig a un xaval de Villarreal que vas conèixer fa molts anys, era una altra etapa, una altra època, i va ser el primer, bueno, entre ell, Xisco i Héctor, jo crec que ell va ser el primer perquè Benito Floro el va ficar un dia en Mallorca, jugava de lo que jugues tu, bueno, era mig centre i defensa central, i César Arzó. César Arzó és el xaval de Villarreal que va arribar al Villarreal, va estar jugant, va arribar a jugar en la semifinal de Champions League, després no va poder seguir, jo crec que va tindre un problema, i és que aquell Villarreal era aquell que despegava hasta el cel fitxant futbolistes, Riquelme, Forlán. Volia preguntar-li, enviar-li un missatge al Bo de Pau, tu que has estat en primera, eres de Villarreal, tu quasi eres el seu heredero. Pau, te desitge una gran temporada, te ho diu un jugador que ha vestit la camiseta del Villarreal, que ha nascut en Villarreal i ha crescut en Villarreal. Te desitge una gran temporada, tenim molta il·lusió amb tu des de la cantera, i ja saps que així estem per ajudar-te en tot el que necessites, però sabem que no ho necessitaràs i que faràs una gran temporada. Un abraç molt fort. Bueno, pues ell, Xisco i Héctor... Bueno, Xisco i Héctor, Xisco el tens en tu i Héctor el veus tots els dies, no? Te diuen algo ells? Perquè ells ho han viscut igual que tu, saben el que és, i realment jo crec que han estat... Jo crec que Xisco podia haver arribat molt més lluny, i que jo crec que el futbol quasi... no dic que li donarà igual, però jo crec que ell ha disfrutat en el futbol, però que tenia una altra mentalitat. Héctor i César, bueno, la veritat, han fet una carrera, han jugat en primera, han jugat en segona divisió, han sigut futbolistes professionals hasta deixar de jugar al futbol. Parles en ells, se diuen alguna cosa? Sí, com tu m'has dit, no? Pues, en Xisco passa el dia a dia en ell, per sort el tenim a l'equip, a Héctor també el veig molts dies, ja que està ahí director de metodologia, i bueno, César sí que he tingut l'oportunitat de parlar en ell, perquè ell estava l'any passat al Nàstic i bueno, es va retirar a Nadal, i per unes circumstàncies familiars d'ell he coincidit diverses vegades a Màlaga, i he tingut la sort de parlar amb ell, sí que hem comentat molt pues, aquesta situació, no?, que se podia donar, i bueno, ell ara ha entrat també a la cantera i pues, segur que quan el torni a veure parlarem de futbol, de la meva situació, m'ajudarà en tot el que puga, perquè sé que vol tot el millor per a mi i estic molt agraït. A tu qui te portava al futbol? De xicotet? A mi, de xicotet, entrenar els meus abuelos. Sí. És sacrifici, Sí. No n'hi havia ni cafeteria. Ara n'hi ha cafeteria, ara és perfecte. Fa fred, vas a la cafeteria. Antes n'hi havia una carpa allí que vaig al circo. Sí. Claro, és que són molts anys, tots els dies, moltes hores, molts entrenaments, molts partits, molts diumenges, molts ara jugue, ara no jugue.
Tu has tingut sort que sempre has estat al Villarreal, sempre, no has tocat una altra cosa. No res, fins l'any passat que va tocar anar cedit a Màlaga. I aquesta experiència, què tal? Bé, claro, dius, vale, ves a torejar, fill, al Màlaga, que és plaça de primera, bou que trompa de veritat, ahí igual eres Déu que al dia següent no pots ir de casa perquè te peguen foc. Com ha anat lo de Màlaga? Bé, per sort ha anat inclús millor del que podia esperar, no? Perquè sí que és veritat que vaig arribar i tan sols quedava una setmana per a que començara la Lliga, vaig arribar un poc tard, però bueno, l'altre central estava sancionat la primera jornada i vaig tindre l'oportunitat de jugar, van guanyar i a partir d'ahir va anar tot rodat, no? Què has après en Màlaga? Què és el que t'ha canviat, la mentalitat? El viure fora, el saber que estàs fora del club, dins del... Jo sempre dic que el Villarreal és una mare molt malcriadora, que té molta... Els pollets els cuida molt i que a tots vos haver anat un rato per ahí a pelear. Què has després en Màlaga o quina sensació t'ha deixat diferent a la que tenies així? És una ciutat gran, completament diferent així. La gent crec que és prou exigent, l'aficionat és molt més passional que el que estem així acostumbrats i això, la pressió del dia a dia, no? de que tot el que fas té més magnitud per a la gent que està allí i no és res, he crescut molt en lo personal, pues el primer any que he viscut a soles fora de casa i com tu dius, a Villarreal s'està molt bé, és un club que cuida molt bé a la cantera, tenim una ciutat esportiva que per desgràcia allí no saben el que és, unes instal·lacions que crec que són de lo millor d'Espanya, que allí tu en el Màlaga, de diari on treballeu, al camp? O algun camp que teniu al costat, no? Un camp olímpic que té l'Ajuntament i té un acord amb el Màlaga i entrenem ahir quasi sempre i després dins la mateixa Rosaleda al costat n'hi ha un camp annex i entrenem ahir també. Claro, així teniu, bueno, així fan obres totes les setmanes, el camp de la Ciutat Deportiva del Villarreal. Bueno, tu te n'has anat un any quan has tornat i ja t'havien canviat tot, canvien els vestuaris, canvien el gimnàs, canvien lo dels metges... Sí, jo me'n vaig anar i l'hotel encara no estava fet, no estava acabat i ara ja... Has tornat ni a un hotel? Ara ja ve un hotel. Sí. Joder, sí, ara torne ni a un hotel, de tot que fan, no? Sí. Sí, la veritat és que no para. Batalla, què te pareix? Tu creus que juga, Pau? Hola, Pau. Pues jo penso que sí, vamos. Tots els indicis marquen de que va ser un jugador que va tindre més minuts inclús de lo que s'esperava en la seva etapa ara en la tornada al Villarreal i que de moment jo crec que té confiança de tot el món, o sea, tens, diríem, tot a favor el que se té que tindre per en tranquil·litat anar sumant cosetes, no?, el que és el teu projecte de futbolista bo i en primera divisió. Jo espero que sí. Què fa? Claro, tot el món te diu això, tu què penses? Dius, sí, claro, però que tinc que jugar sóc jo, campió. Veuràs tu el dissabte quan es caia al camp de futbol, no? O què? Estaria bé que pogueu decidir vosaltres que penseu que sí, però el que decidís és el míster. Ja, però nosaltres no pensem que sí perquè eres del poble i eres simpàtic, pensem que sí perquè te vam entrenar, jugues els partits, ho fas bé, dones sensació d'estar segur, dones sensació de tindre ixa, no sé com dir-ho, ixa capacitat i tens molt de potencial, després el que dius tu, ojalà, claro, te té que ficar ahí lo primer i després que tot vagi bé i que no n'hi hagi problemes. Sí, des del primer moment de la pretemporada jo volia treballar per a tindre aquesta oportunitat i no res, una vegada em van assegurar que em quedava al primer equip, doncs jo volia més, volia jugar i no res, cada dia intente posar-li difícil al míster, sé que la competència és molt alta amb els centrals que estem i bueno, tratem de fer-ho el millor sempre. També t'he dit que n'hi haurà moments difícils, Sí. Que no jugaràs, que te tocarà estar fora, que lo fàcil quan hi ha que decidir és deixar el xiquet fora, quan hi ha moltes pressions, el futbol hi ha molta pressió de tots els entorns. Però bueno, jo no soc ningú per donar-te consell, només te dic que estigues tranquil. Estàs a casa, estàs ben rodejat, fia de lo que te diguen en ta casa, sobretot, i tranquil·litat, i juga al futbol, i ja veurem què passa. Però bueno, ja voldrien tots tindre l'oportunitat que tens tu. Inclús no d'estar... Jo sempre dic el mateix, jo vaig anar a provar, me van enviar, va dir, xaval, tu no vals ni pa parar-la. La meva periplo en el Villarreal Club de Futbol va ser ise. Cazorla entrenant deu ser un flipe, no? Sí, als partits a vegades li la dones i t'olvides un poc ja de la jugada perquè saps que no la perdrà i no res, veure el treballar dia a dia és molt professional i la qualitat humana que té és una passada. La toca bé, no? Sí, damunt en les dos cames, quan vas a pujar ahí una falta te diu si la vols en la dreta o en l'esquerra. Sí, no? Diu, què quiere, va, a la carta, sí. ¿Qué vols? ¿Cómo vols que la fique? ¿En esta o en esta? Sí, no, la carrera que ha fet Santi, no? Total. I tots l'han vist ja jugar així en l'anterior etapa i sobretot crec que l'any passat va estar a un nivell que
poca gent esperava, no?, després de la lesió que ell portava arrastrant, i crec que per a tots és bona la notícia de que continue i que estigui al nivell que està. Tu quin record tens de quan anaves al futbol de Xicutico? Quins futbolistes te van marcar? No sé, per exemple, tu faries defensa, la tua època, quin defensa de... Joder, en qui li vas demanar una foto, per exemple? Jo me'n recordo de Capdevila perquè a mi sempre m'ha agradat el número 5 i ell portava el número 5. Sí, Joan de lateral, és una cosa rara, eh? Sí. Un poc estrany, però bueno, també un fenòmeno, eh? Fenòmeno. Sí, ha guanyat Mundial. Mundial, Eurocopa, sí. Internacional, o sigui que bon jugador. No res, després sempre tinc el record de Marquitos, que no va arribar a tindre molta continuïtat, però recordo que aquell any crec que li va marcar al Madrid i Barça. Va marcar al Madrid, sí. Un gol de Cazorla, no?, que algú li fa una paret de tacó. Sí, això és el gol del Guille Franco al Barça. Sí, al Barça. I de jugadors, algú que t'hagi marcat? No sé, l'època. Bueno, pues l'any de la Champions estava Riquelme, veure el gos de Forlán, també me'n recordo de l'etapa de Nijat, molts jugadors, Marco Sena, com no. No mai has tingut un ídol de dir, hòstia, m'agrada este. No. Ni del Villarreal ni fora, no eres d'eixe perfil. No. No, jo tampoc, Mai m'ha plantejat, no sé... Sí, molta gent que fica un referent, no?, davant, diu, m'agradaria ser com este, no?, per exemple, per este tipus de futbolista. Però és difícil, perquè tu tens un perfil de defensa... Tu si te tingueres que definir, què diries? Eres un defensa contundent, agressiu? No, eres més un defensa de perfil Villarreal. Sí. De treure la pilota, d'anticipació, d'estar més listo que menos, saps? No, o sea, no eres un tio que va alçant gent per ahí i tirant-los fora de la grada. No, mai he sigut així. I com tu dius, pues sí que potser puc tindre un poc més ADN Villarreal, no? El tema de l'eixida de la pilota, l'estar concentrat quan estàs atacant, mantindre les vigilàncies, ordenat, estar inclús més atent que el davanter, estar sempre atent, i això és el que com em definiria. Tu saps que el paradigma d'això així va ser Quique Álvarez. Tu veus a Quique Álvarez, el segon entrenador, baixet, mig pelat, dius, este tio... Jo me recordo que l'ia jugar i pensava, este tio té més pinta no sé, del massajista que del jugador. Bueno, però és dels més listos que he vist jo en la meva vida des d'un camp de futbol. Però listo, O sigui, un tio que no era ràpid, que no era fort, que no era alt. O sigui, no era un tio que digueres... I era el millor. I tenia ADN Barça, no?, que és un poc... Claro, es saber col·locar-se, llegir bé el partit, estar sempre atento, estar un poc més... Claro, si estàs més atento, estàs més ràpid, i sobretot saber què fer en la pilota, no? Perquè ara mateix, per exemple, l'any passat, un dels problemes nostres era que costava molt treure la pilota des de darrere. Ara també vos costa algo més, perdeu alguns balons, però ho intenteu. O sigui, una de les claus és que els dos de darrere tragueu el baló, intenteu ser el que organitza des del principi, no? Sí, intentem tractar bé el baló, intentem tindre una eixida límpia des del primer moment, des del porter, perquè creiem que en la forma de joc que ens proposa el míster creiem que és la millor per a l'equip, per a la gent que tenim, la qualitat que hi ha, i crec que és la clau principal de l'equip, i crec que tenim que respectar-la al màxim i intentar que isca bé. Se vos nota que teniu una idea clara, que això està bé. O sigui, al final, pensar que tens que jugar així, isca bé o isca mal, però tens que jugar així. Tens que confiar en la gent que tens. O sigui, si tu tens que treure el baló, encara que la pergues traient-la, tens que seguir traient el baló. Encara que la gent se fiqui tens que seguir traient la pilota, traient-la, perquè, clar, saps fer-ho, tens aquesta capacitat, no? El dubte ve quan diu, no, peguem balonades, i peguem balonades. Sí, a vegades quan el baló més ràpid se'n va, més ràpid torna també, no? Però... Com te diria, sí que manejem diversos sistemes de joc, però la clau, diguem, és la pilota. En el xiquet de Villarreal, ¿te molesta que te diguem que eres el xiquet de Villarreal o què? No, per res. Home, per lo gran que eres, xiquet, ja que te queda poc. Com me dices tu? 1,92. 1,92. Ja no creixeràs més, no? No, ja... Això que diuen les abueles, el xiquet encara tirant un estironet igual... No, ja no. Ja està bé. Ja està bé que en els avions tens que anar agachat, tio. Jo dic que quan vas agachat en els avions, mala cosa ja, tio. Matalla, què li preguntes a Pau? Pues l'experiència en els minuts i sobretot aquesta parella que tan fundamental té que ser al costat del viol. Si servís de molt o poc tindre al costat un tio en tanta experiència que te puga pues, més o menys guiar, ¿no?, des d'un partit, o no. Sí, clar que servís. És algo que t'ajuda moltíssim, no? Crec que estàs contínuament aprenent algo nou
el veure el treballar dia a dia, no? És una persona que va eixir d'una cantera també com és la del València, va tindre la sort de jugar en el Real Madrid, ha estat temps a Itàlia i sobretot a la selecció espanyola també ha viscut molt, ha vist molt de futbol i crec que qualsevol paraula que hi diga hi ha que fer-li cas, hi ha que seguir-lo i per a mi és un aprenentatge constant i estic molt agraït a com estan en aquesta pretemporada, ja no en ell sinó en tots els companys, i sí que és veritat que bueno, pues el jugar al seu costat pues sí que està ell un poquet més damunt de mi a lo millor alguns dies de l'entrenament, no? Sí que corregim algunes coses i la veritat que és d'agrair. Estava pensant jo que a mi Albiol i Borra a vegades es confundís, damunt Sant Isabar vas dos, joder, de lluny, i dius, jo no sé qui és qui, però és que a mi es confundissin això, tio. Són dos tios que li han donat molta personalitat a l'equip, O sea, no sé, jo tu tens al costat, a mi de fora m'impacten i Borra me pareix una barbaritat. I Albiol ha vist menys perquè aquest estiu m'ha dedicat a fer més el gamba que a veure-vos jugar, però les primeres voltes que l'ha vist igual, no? Són dos futbolistes que ja des de dins deuen imposar, no? Sí, són dos futbolistes amb molt de caràcter i amb molta tranquil·litat, no? Que dominen pues, el temps dels partits, moltes situacions, perquè han viscut molt i el caràcter que aporten a l'equip és fonamental. Són dues persones amb dues carreres impressionants i crec que ens ve molt bé tindre'ls a l'equip. Va dir Ros l'altre dia que havien fet una oferta per un xaval que tu coneixes bé, a més eres amic, has estat en ell l'any passat, que és Javier Ontiveros. Esta setmana passada el Màlaga va intentar col·locar-lo en Anglaterra, ell ha dit que no vol eixir perquè vol vindre així. Què mos podria donar Ontiveros, Pau? Tu que l'has vist jugar. Què és? Un extrem, un tio que desborda. Lo que a mi me flipa és que li pega el valor que jo feia temps que no veia algú que li pegui tan fort i tan centrat, no? O sigui, que siga tan perillós de fora l'àrea. Sí, Ontiveros és un extrem en molt de desborde, no? Un tipus que agarra el valor i va per 1, va per 2, va pels que se li fiquen davant, que té les coses molt clares quan agarra el valor i, com tu dius, la pegada que té, no? Crec que la recta final de la temporada passada ell va acabar molt bé i va marcar autèntics golazos i li pega molt fort al valor, com tu has comentat, i crec que seria un jugador que encaixaria perfectament al Villarreal. Tu has vist molt bons futbolistes jugar en la cantera del Villarreal i en el Villarreal. En Màlaga diuen que és el futur crack, o sigui, aquest xaval té coses com per pensar que pot ser un futbolista de primer nivell gran. Tu ho veus així? L'has vist jugar? El tens darrere? Tens aquesta sensació? Sí, jo crec que si ell és constant en el treball, crec que les qualitats les té totes i si ves es tindria que centrar i aplicar-se des del primer moment perquè, com t'he dit, les condicions les té per a ser un grandíssim jugador. Estem en directe en la ràdio, també, Eric, en les xarxes socials, estem eixint en la tele. A veure, al teu costat estic pelat, Vamos, no m'he novia, en 32 anys, això n'hi haurà que borrar-ho ràpid. Però bueno, batalla, què te pareix? Nosaltres dos en ell, claro, al paro. Què diu la gent? Sí, pues, bones, Pau, hem ficat una publicació al nostre perfil oficial de Twitter per als que els nostres oients puguen fer les seues preguntes i hem seleccionat les que ens han paregut més destacades i ens pregunten que quin record tens de l'etapa de Luis Arnau, que si no m'equivoco va ser el teu primer entrenador, i després també quin és l'entrenador que t'ha marcat més a la teva etapa al Villarreal. Bé, doncs Luis Arnau va ser el meu primer entrenador, com bé heu dit, i després en el seu retorn al Villarreal va estar de director de metodologia i recorde que, bueno, jo dic, ni se'n recordarà de mi, no? Perquè era molt menut, sí, només vaig tindre un any i sí que se'n recordava i no res, a mi em va fer molta il·lusió que ell tornara perquè era el meu primer entrenador i sempre me'n recordaré d'ell. I bé, després l'entrenador que més m'ha marcat en la cantera quan era menut era Salva Zapata, que vaig tindre en Alevina 2 anys i no res, recorde molt bons moments perquè vam anar al torneo de Brunete i això vam anar en ell i d'ahí tinc molt bons records. Y de Calleja, tú te lo hizo caure ahí, claro, tu hizo caure ahí, claro, tu i de Calleja. Més. Sí, també es pregunten que qui és el jugador que ara mateix tens al vestuari en el que tens més confiança, que millor te dus en ell. Tinc molts companys de
que han pujat gràcies a Déu també del filial, i si tinguera que dir un diria Ramiro, perquè el conec des de que teníem 12 anys els dos i hem compartit molts moments junts. T'ha fotut pobre, no? O què? Sí, està un poc tocat d'ahir del genoll, però bueno, estan veient diverses solucions, ja està provant uns altres tractaments i crec que estan funcionant prou bé. I lo de Bruno? És fort, eh? El veus jugar, el veus entrenar. Ara pareix que està ahí, ja comença... Claro, jo el seguís, veus tots els dies, però també tindré aquesta capacitat de sacrifici, de dir, jo vull jugar, vull tornar, vull estar ahí. No sé, és un altre referent al que jo crec que deus de vegant quan val la pena, eh? Sí. La il·lusió que tindríem tots és que tu fores, per exemple, una cosa com Bruno, no? Que pogués estar one man club, que diuen ara els moderns, que és estar tota la vida al club de ta casa. Jo crec que seria lo millor, no? Sí. Agarrar el relevo tu. Sí, seria... Massa responsabilitat te fica, eh? T'estic ficant en un barco que no hi ha. No, millor no. Sí, un somni. Que seria un somni. Veure'l tots els dies, suposa que el veus allí, no? I dius, té. Sí, per a mi és un referent, perquè pues, no imagines un Villarreal sense Bruno Soriano, no? I pues, sí que el veig millor, crec que esta última operació li ha anat molt bé, i bueno, el que no n'hi ha que tindre és pressa, el seu cos dirà quan està bé del tot, i tots l'estem esperant en els braços oberts. Sí, perquè home, jo no sé com tornarà a quin nivell, però sí que t'he dit que és per mi dels... A veure, jo quan me diuen què tens que elegir, en el cap a lo millor, però al final sentant, jo crec que Senna, Bruno, Santi, per mi són els tres futbolistes de la història d'aquest club, eh? De dir que ne pot haver de millor, sí. Riquelme era millor, sí, claro. Riquelme era la bomba. Forlán era... també. Però en un conjunt, jo crec que els tres més importants són Bruno, Marcos i Santiago Cazorla. Sí, crec que molta gent estarà d'acord en el que has dit, perquè són els tres jugadors que representen el que és el Villarreal i han estat en moments històrics del club i són pues, de lo més respectat que pot haver al Villarreal. Entrar en ese grupo de elegits i anar a la selecció seria el top per tu? O sigui, dir... Sí, seria el top, però bueno, anem a començar per el primer any, sí. Que encara no ha començat i anem a començar a poc a poc. Eric, més preguntes? Sí, jo volia preguntar-te personalment per l'etapa que vas tindre de cadet a la cantera. Si no m'equivoco, vas tindre una lesió prou important que un poc més hi posa a punt i final la teva carrera. Si ho pots explicar per la gent i de què te va servir aquella etapa. Sí, era un torneo que vam fer en pretemporada en cadet de primer any. Estàvem en Anglaterra i no res, en les semifinals del torneig d'una patada em van trencar tibia i peroné i no res, vaig estar tota la temporada sense jugar. Sí que és un moment dur perquè el que més vols és estar en els teus companys, estar jugant, però per desgràcia era una recuperació lenta, crec que van ser més de 7 mesos, i sí que se te fa molt llarg, no? Perquè veus que no arriba el moment de tornar a jugar, però bueno, per gràcies a Déu el club va seguir confiant en mi, em va donar l'oportunitat de sense jugar seguir en cadet A, que diguem era el màxim del cadet, i això va ser un poc aquesta etapa. Te va pegar una patada, un tractor, ¿no? Te va pegar una patada en cadete o qué? Porque madre de Déu. Sí que te pegarían ganes, ¿no? ¿O qué? Bueno, van pegar tenia el peu apoyat en terra i... te va pegar fort, no? Sí, van pegar fort. Ja, pues el recordo de ser el tindràs ahí gravat, eh? Sí. Recorde que perfectament el moment, el partit i els instants després. Els futbolistes recordeu molt de lo que passa en el camp de futbol, no? Teniu una memòria fotogràfica, bueno, algun, no sé tu, brutal, no? Per a parlar de partits que hem jugat o resultats que s'han donat fa temps, crec que tenim una certa facilitat. Què se recorda més, les coses bones o les roïns? La pífia o el gol? Jo diria que les dos. Les dos. Les dos te marquen, sí, però sempre és millor recordar les coses bones. Tu dors després del futbol? Tens capacitat per poder descansar o no? O li pegues moltes voltes al perol, este partit, la tensió, el cansament? Després de tots els partits jo crec que més que res és la tensió, no? I encara estàs un poquet, te costa dormir-te, però tampoc soc de pegar-li moltes voltes a lo que ha passat. Bueno, anem al futbol. Dissabte del Granada, un equip en el que tu te vas enfrontar l'any passat. Se pareix prou el de l'any passat, el Granada, o no? Sí, jo crec que la base la manté, però sí que han aportat jugadors nous com Soldado, no? Marchís, que estava al Cádiz,
Hem tret també Domingos Duarte, crec que el central que estava al Depor. Mantenen jugadors de segona divisió però de nivell, i a part crec que s'han reforçat bé i crec que han fet una bona pretemporada també. La gent diu, va, un segona, per començar bé. Bueno, tu vens de segona, de zona. Just venen motivadíssims, venen en la inèrcia de l'any passat de ser equips molt rocosos, perquè en segona divisió és la de lo més difícil que he viscut jo en la meva vida. La segona divisió és un dolor de cap continu, i els equips que pugen, tu vas fer la promoció, és perquè ho mereixen, tio. Perquè o tenen aquesta sort o ho competeixen, perquè en segona divisió se fa llarg, difícil, i tens que ser un bon bloc, si no, no puges. Sí, si estan ahí és perquè s'ho van mereixer durant tot l'any, no? Perquè la segona divisió és molt llarga, i vindran així sense res a perdre, amb tota la il·lusió d'afrontar una nova temporada, de ser el primer partit, i bueno, serà un equip compacte, amb moltes ganes i sobretot il·lusió. Ara mateix, realment, vosaltres teniu una idea, però no sabeu qui va jugar. El míster no vol dir-ho fins el dia abans, suposo. Sí, fins el mateix dia del partit no mos dirà l'11 que eixirà, i no res, l'únic que ens demana és que estiguem tota la plantilla durant tota la setmana al màxim nivell per a que tinga difícil elegir els 11 que eixiran, però que siguin els més preparats. Ell reitera que vos veu molt bé, que entreneu, tu has d'arribar de nou, entreneu una intensitat molt alta, no? Se nota, no? N'hi ha molta... Està molt viu l'equip. Sí, crec que tot el món està amb moltes ganes, no? de començar una nova temporada després del que se va patir l'any passat, el començar de zero i veure aquesta il·lusió que hi ha és bo per a tots, i crec que puja el nivell de l'equip. Tu no estàs, però el susto va ser gordo, Se noten les caretes, Joder, l'any passat va haver un moment... Suposo que això ho tindran ahí al cap i és difícil, és una situació complicada. Sí, van patir tots un poquet, però bueno, per sort ho van poder solventar i esperem que no tindré que passar per estos moments. Batalla, què li preguntem de lo que esté per vindre? Bueno, no sé, jo m'agrada preguntar-li, però els consells, perquè suposo que tots els dies donaran consells, hi ha molts que saben molt d'això, ja saps com funciona. Quin consell és el que més tu tens una mica més en consideració i de quina persona, per exemple, has sabut? Bé, al final sempre compartisses el dia a dia amb les persones que tens a casa i no res, el que més em diuen és que siga jo mateix, que té igual el que estiga davant, i que pelee per lo meu i que en el treball pues, aconseguiràs moltes coses. I qui és el que més garrotades te pega? El que saps que el veus vindre i diu, ja veuràs tu, mal, no tens dices un de todo mal, sí, però Isa les pega mal, Isa no has arribat, és tu germà que se'n riu, fijo. Bueno, sí, no? Sí que sempre després dels partits comentem i pues, sempre me treu algun però, no? Crec que fa bé i és algo d'agrair. Jo crec que, bueno, tens que tindre algú que te fiqui els peus a terra. Del partit contra el Granada de començament de Lliga, que ara tu és començament de Lliga, tu vas jugar un de Copa, recorde jo, no?, que va ser el teu debut. Sí, Copa en Escrivà vaig debutar contra el Toledo en casa. Després la temporada següent, que crec que és la primera de Calleja. Europa League? Vam jugar Europa League, vaig jugar algo de Copa també, i a Lliga vaig debutar dos ratets, un contra el Sevilla i mitja part del Bilbao. O sea que el boleto gordo es dissabte si tixes de titular. Si Calleja diu, vamos señores, en la portería pitipín, patapam, Pau, central zurdo, ¿qué? Pues acabant en lo que porten fent durant tota la pretemporada, sabem que estem treballant bé i que les coses ens iran bé si fem el que venim fent. N'hi ha obsessió per guanyar aquest primer partit, no? Per dir, començar bé, donar... Com és, sí, jo crec que és un repte després de l'any passat que volen els futbolistes, no? Dir, no, n'hi ha que començar en bon peu i més en casa, no? Sí, el primer partit crec que dona tranquil·litat, no? Que a l'entrenador li dona tranquil·litat, a l'equip l'assenta un poquet a l'entrar en Lliga, diguem, i crec que per a tot el món és bo pues, treballar una setmana següent amb 3 punts, guanyats. Esta Lliga, bueno, no sé com serà l'anterior, se pareix cada vegada més a la segona divisió, té aquest perfil, o sea, sí. Estàs en un pam d'estar al forat, com d'estar primer, com que perds 2 partits, saps? Està tot molt igualat, no? Sí que hem comentat molt que cada vegada les coses estan més igualades, no? Que tots els equips es reforcen molt bé, estan ben treballats, i crec que això fa millor la Lliga,
que no hi hagi tanta distància entre els equips, la fa més competitiva i al final crec que és bo per al futbol espanyol. Tu t'agrada el dilluns, jugar al futbol, o si el lleve millor? Bueno, preferís jugar fin de setmana, no? Sí. Que És un puc poc raro, estar no, el camp Jordi? ple, més que res perquè l'any passat Tu en el Màlaga vas jugar molts dilluns. ens van tocar diversos dillunsos i es nota molt, no? La gent no pot anar, el que té xiquets el dia següent té col·lage i no és el mateix. Sí, Sí, el del dilluns pareix que siga una prova, no? Pareix que no siga de veritat, no tens aquesta sensació de que s'està jugant igual, no? Sí, al final és el mateix, és un partit de lliga, no? Però sí que és veritat que a lo millor la sensació no és el mateix perquè eres tu l'únic que juga de la lliga, és com que la jornada ja ha acabat, és del diumenge ja han acabat i tu jugues el dia següent, però bé, al final pues, hi ha que mirar el que siga millor per a tots i acceptarem el que diguen. Les camisetes del debut, del no sé què, les guardes? Això ho guardes? Tu ho emmarques? Sí, ho guarda ta mare? Què fas? Ho tinc emmarcat i pendent de penjar-ho en casa. I la del dissabte, si toca? Pues l'emmarcarem en les altres que tenim. Anava a dir espero que no tingues que marcar 200 o 300 per tot el Villarreal, totes, sí. No? De tot el que pugues anar alcançant. Seguisses fent la vida normal d'un tio de Villarreal normal, claro. Sí. O no pots? Sí, jo seguís vivint al poble, continuo quedant en els meus amics quan puc, en la gent de la penya, i pues, el meu dia a dia seguirà sent així al poble. Festivals poc, s'acabó, No, això no ho hem xafat este any, hem estat de pretemporada. Sí, que s'ha acabat, claro, tu fas una vida diferent al final, és una vida igual, però claro, ells... Sí, això se porta complicat, se porta com... Perquè, claro, tu al final... la gent li pareix una broma, però sí, tens que fer certs sacrificis a una edat que tens tu, que és el que fa tota la gent de la teva edat, que és de lo que parla tota la gent de la teva edat, i tu estàs un poc així com dient, sí, vale, però jo, sí, pues mira, jo estava ahí en la muntanya amb Heidi, l'abuelo, les cabres i jugant al futbol, És difícil perquè quan tu comences l'estiu ells estan en plens exàmens, quan ells comencen l'estiu tu estàs començant la pretemporada i sí que és veritat que és un poc difícil, no?, quedar sempre que ho vulguera, però bueno, quan se pot s'aprofita. Els teus col·legues deuen ser el teu club de fans, no? Suposo que t'animaran, no? I aniran al futbol tots. Sí, ja entre tots el passe. A ver, no, espere, ¿no? Que menos. I aniran tots el dissabte, segur. Tu quan jugues al futbol saps on està cada un, no? O què? Més o menys. Bueno, més o menys perquè la família està al lloc de sempre. Ja. I bueno, els amics més o menys esperam s'assenten també. I te dona temps a pensar en això, a mirar un dia, no sé, una jugada, despejes un baló, corres, respires i mires i a veure què fa el meu germà i dient no, o què? No dona temps, no? Hasta que no acaba el partit no dona temps a ubicar-los. Claro, la concentració és màxima, no, suposo. I lo dels nervis, és veritat que quan ixes al primer baló ja ho entra dins del partit i se li va un poc tot el que és el que havia portat fins a aquest moment? Sí, jo crec que quan ja toques el baló, no? Quan ja estàs dins del partit, com que t'olvides un poc més de tot, potser el que has pogut pensar abans, i ja te centres 100% en el partit i en el que va passant. Tens alguna cosa que t'ajuda a desconnectar? La música, veure sèries, què fas? Pues antes dels partits intento sempre fer lo mateix, sí que veig sèries i la música quasi sempre escolte la mateixa. Què escoltes tu? Coses rares? No, tinc un poc de tot al mòbil, la veritat que tinc molta varietat. Escolte prou de música espanyola. Menos mal. Reggaeton tens poques carpetes, no? Alguna tens de reggaeton. Una pausa, anem despedint a Pau Torres, el xaval de Villarreal, que si tot va bé, dissabte pot debutar ja com a titular en el Villarreal Club de Futbol i afrontar una etapa espectacular, perquè esperem que siga molt llarga i que siga de molts èxits i que sobretot el que diem tots, si ja és difícil arribar, imagineu-vos lo difícil que és arribar sent d'una localitat com esta tan xicoteta.